Primer de tot, moltes gràcies, Arnau, per venir avui aquí a la UIC. I primer de tot et volia preguntar sobre el projecte que teniu a Som Mobilitat i com el definiries, així en termes generals, per algú que no hagi escoltat mai de què va el projecte. Gràcies per convidar-me. Bueno, sempre és d'agrair tornar a l'UIC i poder explicar, i és maco de poder compartir el projecte. Som Mobilitat és una cooperativa de consum i d'ús i usuaris, i el que estem fent és compartint vehicles elèctrics. I això ho estem fent amb mòbil, ho estem fent amb tecnologia cooperativa, i d'alguna manera estem construint al voltant d'aquests vehicles, comunitats i gent que té ganes de canviar el seu model de mobilitat. Però, de modo, seria una mica aquesta la presentació. Molt bé. I com vas fer el pas i et vas llançar a emprendre en aquest projecte? Com va sorgir aquesta idea? Sorgeix en un coworking, per tant, en un espai compartit, que ja explica una mica molt el mateix projecte, i de parlar amb companys professionals com jo de diferents àmbits, que d'alguna manera tots estàvem fent, coincidim en el temps que tots estàvem fent com un retorn, no? Després de tenir, som de Mataró, per tant després d'estar treballant molt de temps a Barcelona, amb projectes grans i lidiant amb grans reptes professionals, doncs hi ha la necessitat una mica de retornar, no? i de viure diferent, però també que la feina tingui un impacte diferent. No? I la combinació del moment vital d'unes quantes persones i la voluntat aquesta de construir una cosa amb un impacte diferent es comença a fraguar i a prendre forma a partir del model de la cooperativa Som Energia, que és una cooperativa que produeix i comercialitza energia 100% renovables. Actualment tenen més de 70.000 socis i, per tant, és una cooperativa amb molt d'impacte. En aquell moment no era tan gran, però sí que ens va permetre veure que era possible posar una pota més a la transició energètica des de l'àmbit de la mobilitat. No? Som Energia es dedica a la producció i comercialització d'energia. Nosaltres vam veure que la mobilitat podia aportar molt en aquest camp i, a més, podia contribuir a resoldre problemes que ara són molt, molt evidents, però que el 2016 no ho eren tant. No? Com, per exemple, la congestió, el temps que encara perdem en els desplaçaments, no? Perquè està tot col·lapsat, l'ocupació de l'espai públic pel cotxe privat, ja sigui aparcat o perquè hi ha grans carrers que semblen quasi autopistes, la contaminació que mata, no? S'ha posat en evidència, no? I hi havia molta gent que ho estava dient, però jo crec que no hi havia consciència suficient. Ara sí, el 2017 no tant, no? I volíem resoldre tot això. Moment vital i ganes de contribuir a un projecte amb impacte social, impacte ambiental, que és... Bueno, va ser una bona motivació. O sigui, un impacte positiu, no? Un impacte positiu, correcte, sí. I llavors, com van ser els vostres inicis? Quines van ser les dificultats que us veu trobar al moment de començar? Nosaltres, el model d'empresa el teníem molt, molt clar i això ja ens va facilitar una part, no? Ens vam emmirallar molt amb Som Energia. El model de negoci l'hem anat construint. Per què? Perquè el sector de la mobilitat, en els últims, des del 2016 a avui mateix, el 2021, ha canviat d'una forma radical. Han entrat agents nous, amb moltes idees, està canviant d'una forma molt ràpida. I, per tant, el projecte neix amb la voluntat de donar-nos serveis de mobilitat d'una forma diferent, però els serveis els hem anat definint a mesura que anava passant el temps. Per tant, és un projecte que creix amb la voluntat de... ja porta l'ADN de la innovació dins, perquè anem pensant i anem repensant. Això a nivell general. Sí que teníem clar que havia de ser tecnològic i els grans reptes es plantegen per a una cooperativa en trobar eines
suficientment potents, bones, que es vagin adaptant, que tinguin capacitat d'adaptació en l'àmbit tecnològic per poder competir directament amb la resta del mercat. I el gran repte és tecnològic. Una cooperativa com Somolitat és tecnològic. I el vam resoldre, o l'estem resolent, doncs com sabem que és col·laborant. Entrem en contacte amb una cooperativa belga el 2017, que ja tenia una petita plataforma, una petita app que gestionava cotxes elèctrics en aquell moment i permetia compartir, obrir-los, tancar-los, es diu Partagou. Estan ubicats a la ciutat de Gant, en aquell moment tenien 8 cotxes, eren la cooperativa pionera, i ens vam posar en contacte i vam arribar a un acord que sobre la seva plataforma nosaltres hi posàvem la nostra programació, no diners, sinó la nostra capacitat per programar, i el 2018 vam arribar a un acord que vam tancar amb la constitució d'una cooperativa de segon grau. Aquesta cooperativa de segon grau que gestionem des d'aquí, el CEO el porta un company de Som Mobilitat, el que s'està fent és el que ordena i ens ajuda a desenvolupar conjuntament aquesta eina que estem fent servir. Vam començar 2 cooperatives, ara en som 14, que ens hem anat sumant al projecte. Per tant, Som Mobilitat va resoldre un tema tecnològic, que és el desenvolupament d'una app, treballant en xarxa i treballant en un model horitzontal de governança, en aquest cas no de persones, sinó de cooperatives. És maco perquè ara mateix som 14 cooperatives, perquè estem ubicats aquí a l'Estat, som mobilitat aquí a Catalunya, al País Valencià, al Ternacop, però també estem a Bèlgica, a Holanda, a Alemanya, a Anglaterra, estem treballant amb, a veure si suma noves cooperatives d'Itàlia, a través de la Federació de Cooperatives Italianes, i també estem parlant amb una gran cooperativa francesa. Per tant, d'alguna manera el projecte sòlid neix amb sòlid tecnològic, neix amb la voluntat de ser compartit entre cooperatives, perquè els reptes de la mobilitat són molt grans i necessitem que la tecnologia pugui avançar. I si ho haguéssim de fer nosaltres, sols des de Mataró o des de Catalunya, segurament tecnològicament ja ens haguéssim encallat. Bueno, el repte, col·laborant, trobant fórmules diferents d'organització en base a tradicions cooperatives, doncs hem trobat noves maneres. No? I és un projecte, es diu The Mobility Factory, i és prou pioner, no? És prou pioner a nivell europeu, i jo crec que, bueno, que té referències a nivell mundial ja, no? Perquè es visualitza una manera diferent de fer i aterra conceptes com què és l'economia de plataforma col·laborativa, però quin paper hi pot jugar el món cooperatiu i una tradició empresarial una mica diferent. I ens n'estem adonant de que la diferència entre que pot ser una plataforma més de capital, basada en el capital, i una plataforma com la que fem servir basada en la col·laboració, és que un es dissenya des de dalt i homogenitza el territori i una plataforma col·laborativa com és aquesta, feta des d'una cooperativa, el que estem fent és que sigui una eina, no per homogenitzar, sinó per posar en valor la diferència. I en aquest cas, les diferents maneres de moure'ns. Ens podem imaginar que entre la gent d'aquí i els belgues ens movem igual? No ho podem imaginar. Que es dona? Ens pot donar. Que hi ha diferències? Segur. Només hem de veure les ciutats. No? Són diferents. Estan a un altre estadi a nivell de mobilitat. No? Hi ha molts més carregadors, són territoris diferents. No? Per tant, segur que hi ha diferències. Pues, com a mínim, la plataforma que utilitzem tant aquí com a Bèlgica, com a Alemanya i Holanda, i Anglaterra, respon a les necessitats de cada cooperativa. I és maco que sigui així, perquè ens podem imaginar que les grans plataformes que estan canviant el món ens podrien ser diferents, respectant, no?, les diferències i el que podem aportar a totes les societats que convivim en aquest planeta, que a poc ens estem carregant.
Déu-n'hi-do. Té molt mèrit tot el que heu aconseguit. I el que deies de les diferències, està clar que cada país tindrà unes necessitats diferents, llavors està bé que sigui un model que es pugui adaptar a aquestes diferents necessitats. I llavors, en aquests inicis que explicaves, qui diries que són, que van ser els, bueno, a part dels inversors inicials, les entitats que van ser clau, que us van donar suport i que us van permetre avançar? Som una cooperativa, és una cooperativa de consum. Al final, nosaltres el que vam construir, bueno, al final ens vam constituir i ja érem quasi 100 persones. Per tant, la primera xarxa és la gent que té ganes de sumar-se al projecte. I sobre aquesta xarxa sí que en el principi vam construir pues, campanyes de crowdfunding, ens vam emetre títols participatius que els socis van comprar en aquell moment i per tant ens vam, i vam la inversió ens la vam fer nosaltres mateixos, no? Ens vam finançar amb nosaltres mateixos. I per tant, al final, tot els grans reptes que planteja sempre l'ADO en aquest moment, pues ho vam fer d'una forma col·lectiva. Jo sempre recordaré una anècdota que potser no està bé explicar-la, però està molt bé de tant recordar-la, que el primer cotxe que vam comprar, el vam comprar col·lectivament, amb títols participatius, que és sobre el qual hi vam estar fent les proves tecnològiques, bueno, un dia se'ns va quedar sense bateria i no teníem opcions de carregar-lo perquè la infraestructura de càrrega en aquell moment era molt deficient. Ara ho és, abans encara més. Bueno, si hagués sigut jo sol, jo hagués tornat el cotxe al concessionari. Jo l'hagués tornat, perquè pues, vaja lío que m'he posat, no? Però bueno, al final, quan ets... Això, érem quasi 100 persones, havent constituït la cooperativa, i al final et poses i proves, i jugues, i interpretes que l'aprenentatge és conjunt. Jo poso un valor en el projecte, aquesta idea d'aprenentatge. Jo poso, sembla que ho puc, ho explico. Això que comentava a l'inici. La mobilitat el 2016 ningú sabia el que era, bueno, ningú sabia cap on aniria, ningú sabia els problemes que generava, bueno, ningú no seria la paraula. Estava poc extesa la necessitat de canviar el model, ningú li veia els defectes i per tant ens trobàvem en una situació de molt punta de llança. I no érem els únics, eh? No vol dir que els de submobilitat siguem especials. Hi havia molta gent en aquest sentit, però sí que érem residuals en el debat. Per tant, tot el model l'hem construït en base a compartir coneixement de les persones sòcies primer i després dels primers usuaris que s'incorporen, no? I a partir d'aquí comencem a construir. No vam anar amb un model tancat, sinó era un model que l'hem anat fent fluctuar per adaptar-nos a la capacitat inversora que hem tingut per part dels nostres socis, per construir xarxes, com el que comentava, a nivell tecnològic, i a la vegada doncs, per anar consolidant un discurs que també ha anat d'alguna manera canviant a mesura que la mobilitat també va canviant. Parlem de mobilitat sostenible, podem començar a parlar de mobilitat sostenible i saludable, podem començar a parlar de vehicle elèctric, però ens podem començar a parlar de vehicle elèctric autònom, no? I per tant la mobilitat està en un moment extremadament maco de canvi molt radical. I com més flexibles siguem en aquest sentit, millor. La base, coneixement comú i comunitats de persones, que és la nostra fortalesa. Com més siguem, més capacitat tindrem per entomar els canvis. I adaptar-vos a aquests canvis, no? Adaptar-nos als serveis, incorporar tecnologia nova en base a aquesta col·laboració i anar modificant tot el que ens pot arribar a venir. Molt bé. I llavors, comentaves que el model de negoci ha hagut d'anar evolucionant i adaptant-se a aquests diferents canvis que hi ha hagut a l'entorn. Com definiries a grans trets aquest model de negoci a nivell de com capteu ingressos, com funcioneu? Nosaltres, ara mateix el model de negoci és un car sharing. Tot el discurs s'abaixa amb que nosaltres tenim flota de vehicles distribuïts
per tot Catalunya. Tenim pocs, però sí que podem, sí que estem al centre de Barcelona i estem al Pirineu, per tant, tenim territori i tenim un model prou flexible, però al final el que estem fent és posar a disposició dels nostres socis, de les persones socis de la cooperativa, aquest servei de mobilitat que hem començat amb cotxes. Per tant, al final, els ingressos que tenim estan en funció de la capacitat que tinguem perquè aquests cotxes es moguin, no? I del lloguer que en puguem anar traient per hores i per minuts. És veritat que al final, sobre aquesta flexibilitat que hem anat construint, conviuen diferents models de mobilitat dins de la pròpia cooperativa. Tenim el concepte P2P, un soci posa un cotxe dins de la plataforma i la comparteix. Tenim modalitats de... els socis compren un cotxe i es mou com un car sharing clàssic, jo vaig en l'aparcament, el llogo i després el torno i se'm factura la mobilitat que he fet servir. Però hem començat a incorporar matisos que ens permeten doncs, incorporar ajuntaments i empreses que ens diuen no, és que jo necessito un vehicle els dilluns, o els dilluns i els dimarts, de 7 del matí i 6 de la tarda, però la resta no. Doncs la suma d'aquestes franges horàries, que és un altre model de negoci en l'àmbit del car sharing, doncs també ens ha permès tenir vehicles a llocs que tradicionalment no en tindrien. I al final tot això, aquests tres models, conviuen d'alguna manera en la mateixa plataforma. I els ingressos, doncs ja veus, venen de moltes maneres. En un mateix sector els ubiquem dins de la pròpia plataforma, que és el que centralitza tot, doncs ens venen això. Del P2P ens ve un percentatge del lloguer, del car sharing ens venen hores i minuts, i d'aquestes franges fixes ens venen quotes fixes. Per tant, el model canvia i es modela no només en relació a un territori ampli com pot ser l'europeu, sinó que també es modela i canvia en funció de les necessitats del nostre propi territori, que són disperses, són diferents i responen a necessitats també diferents. Llavors, realment vosaltres teniu un model que és molt... molt, o sigui, és complex a nivell d'adaptabilitat i flexibilitat que teniu i les diferents coses que oferiu. Però teniu identificats algunes empreses o cooperatives que les considereu com competidors? Sí. Clar, nosaltres ens movem en un sector que és extremadament estratègic, és molt estratègic. Aquí a Catalunya tenim SEAT, que és una gran empresa que genera molts llocs de treball. Imaginem-nos a nivell europeu l'àmbit automobilístic, el paper que té Alemanya, per exemple. Em sembla que el PIB de la indústria automobilística està al voltant del 15%. Per tant, estem en un sector extremadament estratègic. En aquest sector hi ha molts interessos ficats. Tenim les grans automobilístiques que fins ara feien cotxes, que estan fent la transició al cotxe elèctric i estan fent la transició no només a la venda de cotxes, sinó a la dotació de serveis dins dels propis cotxes. Hem vist algunes experiències que s'han obert i s'han tancat perquè el mercat en si està experimentant i aquestes empreses juguen un paper i estem a l'expectativa de veure cap on acaben anant. Pel que sabem, aviat aquestes grans marques t'oferiran la possibilitat, no, de serveis de car sharing i ampliaran moltíssim la seva manera d'arribar al seu públic potencial i als seus clients. Abans només et venien un cotxe, ara hi ha hagut una tensió que et fan rentings i leasings i sembla que el següent pas serà que acaben fent aquest tipus de serveis. Per tant, la competència és altíssima. Altíssima. A partir d'aquí sí que hi ha hagut altres experiències. Va haver-hi Bancar aquí a Barcelona, cooperat, que havia nascut la voluntat havia nascut amb l'administració pública i havia de ser una cooperativa, però es va decidir que no en aquell moment, va ser com una empresa, després es va vendre, es va revendre, s'ha tornat a vendre i es va vendre a una multinacional i al final va decidir el 1 de gener del 2020
20? Sí, tancar-la. Per tant, és un model que, bueno, que també explica molt, eh? O en quin marc global s'ubiquen aquestes grans empreses. D'aquella empresa, bueno, em va recollir una mica el Fruits Ubiqua, que és una mica el que està funcionant amb més intensitat aquí a la ciutat de Barcelona. Més enllà de Barcelona, no hi ha res. I som nosaltres. Per què? Perquè nosaltres no necessitem grans densitats de població per fer funcionar el model, sinó comunitats de persones sòcies de la cooperativa, que estiguin lo suficientment motivades i que vulguin fer ells mateixos aquesta transició perquè s'organitzin i muntin i aflorin un vehicle dins de la xarxa de submobilitat. I això és molt més resilient, no només a la ciutat de Barcelona, sinó en territori, en tot el territori. Per tant, bueno, tenim molta competència, ens vindrà molta competència, molta, però el nostre model el veiem, no? que és compatible amb tots ells, i no només és compatible, sinó que pot ajudar a que les coses es facin una mica diferent. Una mica diferent, no? Perquè el model cooperatiu pot aportar alguns valors i d'alguna manera pot influenciar en el disseny del desplegament d'aquests grans carxerins que ens vindran des d'allà. Som Energia, cooperativa aquesta que us comentava abans, ha aconseguit una mica això en l'àmbit energètic. Cooperativa d'èxit, que està comercialitzant i produint energies renovables, ha influenciat d'alguna manera en els discurs i en accelerar l'arribada de les energies renovables de la resta del sector. Bueno, perquè al final tothom es mira, sí, sí. I tothom vol estar a primera línia, no només del discurs, sinó de la innovació i de la tecnologia. I llavors, a nivell de captació de clients i fidelització, sobretot aquests clients que comentaves que no estan a la ciutat, quines estratègies teniu per captar-los i per aconseguir que siguin fidels després a la marca? La gent ens ve. Tenim la sort que posicionar la cooperativa, tenir un discurs transparent, oferir la possibilitat d'una organització democràtica horitzontal en la que una persona sòcia té un vot i pot participar de l'assemblea i dels òrgans de decisió de la pròpia cooperativa. De forma natural, estem creixent en tot un target de la població que veu això com una alternativa, no? O com un model no només de dotar-se de serveis, sinó un model de transformació. I aquest tipus de persones n'hi ha a tot arreu, no? I a poc anem arribant. Quina sort tenim nosaltres? Que cada persona sòcia de la cooperativa li explica al costat. Per tant, tenim, per dir una forma o una terminologia més clàssica, tenim tants prescriptors com socis. I això ens fa arribar. La sort és que molts d'aquests prescriptors, aquestes persones sòcies de la cooperativa, arriben a ajuntaments, perquè són gent que en el seu territori treballen, impulsen, mobilitzen, transformen des dels seus àmbits, doncs, el seu propi municipi. I per tant, d'alguna manera, arrastren i arribem a ajuntaments i empreses de tots els territoris a través d'ells. I és una gota malaia. Anem fent. Una gota malaia no, seria una gota d'oli, que anem fent a partir de les persones. Ho acompanyem, doncs això, amb presència. Tenim diferents nivells de presència, sempre ho diem, i així ens també donem, bueno, treballem molt l'autonomia de totes les persones que formen part de la cooperativa. El Consell Rector se'l convida a participar en els mitjans de comunicació d'àmbit nacional, però els mitjans locals conviden a les persones referents de la cooperativa en el seu àmbit local. Qui té el discurs prevalent? Ningú. El discurs de la cooperativa emana de qualsevol de les persones que pugui estar dins de la cooperativa. Tots al voltant d'uns valors, però és tan vàlid el discurs que pot dir la Maria d'Argentona com el president Enric Arjornet en un altre canal.
Per què? Perquè és així. Perquè tots som propietaris de la cooperativa, tots la sentim, tots hi aportem matisos, i aquests matisos multipliquen la capacitat d'arribar a molta més gent. Un exemple. Un enginyer pot parlar de la submobilitat amb números, i en Josep, de Girona, des de l'emoció. Quin és prevalent? Cap. Clar, tots dos sumen. Perspectives vàlides. Exacte. I això és el que ens està fent arribar a més gent. No? I a poc anem creixent. Fins on? Bueno, fins que on el model arribi. Abans comentaves també que és un sector, el de la mobilitat, que té molts reptes i reptes que està enfrontant en els últims anys, sobretot per canvis que hi ha hagut en la tecnologia, i requereix molta innovació. Llavors, a nivell de reptes que us heu trobat, sobretot l'últim any amb la Covid-19 i tots els canvis que hi ha hagut, quins en destacaries? La Covid, per nosaltres, si ens ho hem vist, ha ajudat a accelerar el canvi. Nosaltres veníem una mica d'això que comentava del 2016, amb un discurs que en pocs mesos s'ha posat, no molt de moda, però sí que ha estat acceptat per bona part. I això ho notem. Hi ha més ajuntaments que ens pregunten, més empreses que ens pregunten, ens demanen més informació, ens demanen participar a més llocs, perquè al final el discurs que teníem, aquell que era fruit de moltes lluites i de molta gent, i no era exclusiu nostre, que és el de la mobilitat, el de la sostenibilitat, el de la salut, el de l'energia, doncs tot això ha anat confluint i s'ha posat en evidència durant el Covid que les coses es poden fer diferents, que si les fas diferents es pot viure millor. Ho hem viscut amb els carrers buits, no? Es pot viure en una ciutat sentint els ocells i respirant aire lliure, cosa que semblava impossible. I no només es pot viure millor, sinó que és necessari. Aquí hi ha el gran canvi. És necessari fer-ho. I això és el que està accelerant tot això. S'ha vist clar que el model que ens portaven a l'abisme. Ara, si tenim una mica de sort, aconseguirem esquivar-lo una mica. Esperem que no caigui molta gent pel barranc. Esperem que no caigui molta gent pel barranc, que jo crec que és el que tothom ha fet consciència, no? I hem de continuar treballant en la consciència, no des de la mobilitat. Això ja és un discurs més general per evitar que arribem al segle XXII la millor quantitat possibles i que no ens deixem països, regions, persones, comunitats, pobles pel camí. Per tant, tot això s'ha posat en evidència. I sap greu, però també dius, potser s'està donant una oportunitat. A nivell de model de negoci, en tot aquest context, us podem imaginar, el 2020 ha sigut un autèntic desastre. Ens hem mogut poc, els cotxes s'han mogut poc. Érem resilients per a la nostra gent, i això és veritat. Tancarem l'any prou bé, però... Tancarem l'any 2020 prou bé. Però sí que ens anem adonant de la importància de la comunitat. Ja ho teníem, d'ADN. Però és que al final la resiliència d'un projecte passa per construir aquestes comunitats. I el model segurament acabarà canviant i el concepte de quota mensual s'acabarà incorporant d'alguna manera. No? Per què? Perquè això dona molta més resiliència a tot el sistema financer que hi ha darrere de la compra dels vehicles, de les amortitzacions i tot això. Per tant, aquell model que havíem experimentat amb ajuntaments i empreses, d'alguna manera pot acabar influenciant amb la resta. I és el que estem debatent col·lectivament. No? Com donem eines més resilients perquè si ens torna a passar un altre Covid, que esperem que no, però tot sembla que sí, que en algun moment tornarà a passar, ja sigui una Covid, ja sigui algun tema climàtic o el que sigui, doncs hem d'aconseguir que el model de negoci sigui més resilient i molt més comunitari. La part comunitària la tenim molt treballada, ens falta la resiliència econòmica en funció de tarifes noves que estem començant a treballar col·lectivament per amb aquest objectiu. I a veure si aconseguim
que les frenades de mobilitat com hi puguin haver, com hi ha hagut, no tinguin una afectació tan directa al tema dels ingressos de la pròpia cooperativa. Llavors, aquest model que comentaves de mobilitat més sostenible, al qual hem de tendir i s'ha fet visible realment aquest 2020 que era realment necessari, creus que hi ha algun país al món que ens pugui servir com a model, on realment aquest model ja estigui extès i ja estigui molt més consolidat? Sí, i el tema del compartir vehicles, al nord d'Europa van, com sempre, van molt més avançats. Les cooperatives que formen part d'aquesta cooperativa de segon grau, holandeses, no és una cooperativa holandesa, em sembla que són tres o quatre. Per tant, estan d'alguna manera competint. I això explica que el mercat és molt més madur, perquè no només hi ha cooperatives, sinó que hi ha empreses i el mercat és molt més madur. I està molt més consolidat la idea de per què tenir un cotxe a casa, millor compartir-lo i m'estalvio molts diners, no? I em surt molt més a compte. Per tant, a nivell del car sharing anem molt tard. Aquí al sud anem molt tard. Però hi anem, com a mínim hi anem, i això està bé. Per tant, hi ha grans països que tenen molta feina feta. Canadà també hi ha projectes supermacos, cooperatius, que també tenen una gran implementació. Suïssa tenen una gran cooperativa que es diu Mobility, que té molt el model similar al nostre. Fa 20 anys que funciona. Tenen, si no recordo malament, 1.600 aparcaments. No? Són 100.000 socis i sòcies. Per tant, són models molt consolidats. Ara estan fent la transició energètica. Arribaran abans que nosaltres, perquè la faran ràpid. Ho tenen, això els suïssos ho tenen, com que funcionen com un rellotge. Per tant, hi ha molts exemples. Tot i això, venen grans disrupcions en el sector de la mobilitat. Grans. I veurem com s'aborden en general. I us puguem, la gran clau és la idea del vehicle autònom. Això està a la porta. Sí, això canviarà tot, no? Pot arribar a canviar-ho tot, d'una forma radical. Que som mobilitat, ho tenim com a repte? Sí, des del 2016. Des del 2016, que nosaltres ens imaginem que és molt important treballar la comunitat perquè aquesta comunitat comenci a compartir vehicles elèctrics per final acabar convertint i fent possible vehicles autònoms a barris on no hi haurien vehicles autònoms fins d'aquí 150 anys, perquè no interessen. Per tant, aquest full de ruta el veiem que s'està consolidant i que, per tant, el que em dius, quin país, aquests del nord segur que estaran més preparats, però és que venen disrupcions molt grans que veurem on s'implanten, com s'implanten i quin èxit tenen. Perquè imaginem-nos una gran empresa que té 1.500 vehicles, les motxilles que porten, que ara estan fent la transició a l'elèctric, ara l'estan fent, o el faran, però és que d'aquí dos dies hauran de convertir-se en vehicles autònoms. Bueno, com a grans gestors d'empreses, suposo que tenen un repte important d'inversió, reinversió, perquè el seu propi model els hi funcioni. Nosaltres, com que treballem des de baix, ens sentim més acotats i amb un risc molt més acotat. Però bé, per aquí. D'aquí dos dies tindrem vehicles autònoms. Trucaràs i no et portaran una pizza, sinó et portaran un cotxe. Et vindrà un cotxe sol que et portarà on vulguis. I aquest cotxe es mourà. Es mourà per les ciutats, es mourà pels pobles. Imaginem-nos l'espai rural. Quin impacte tindrà l'espai rural quan un dels grans problemes que té ara és la mobilitat. Ens imaginem grans ciutats havent-hi mobilitat autònoma? Bueno, és per pensar-s'ho. És per pensar-s'ho el que ens ve a sobre. Es parla que el 2025 tindrem vehicles autònoms, ja estan funcionant projectes als Estats Units, el 2025 serà una realitat aquí a Europa, i el 2028 que aquests tindran tecnologia suficient per entrar a ciutats com les nostres. Atapeïdes, amb moviment, amb gent, amb tot això. Per tant, ho tenim a tombar. Sí, realment venen reptes molt importants en els propers anys. Molt, i amb mobilitat veurem grans canvis, molts canvis. Llavors,
A nivell del dia a dia, de la mobilitat de cada un de nosaltres, quins canvis proposaries que pugui fer qualsevol persona per moure's de forma més sostenible? Amb la Covid, recuperant una mica, s'ha posat de manifest un element que jo crec que té una afectació al 30% de, diuen, al 30% de la població laboral, la que treballa, que és el teletreball. Només això, si al final s'acaba consolidant, que pensem que sí, només això ja tindrà un impacte en la necessitat de moltes famílies de disposar d'un o dos cotxes, no? Perquè és molt probable que aquell desplaçament habitual es substitueixi per un desplaçament puntual. Quan és puntual ja es pot ser compartit, ja entra en una altra lògica. Per tant, estem també en un moment de canvi, que jo crec que s'accelerarà, i així ens ho pensem, per aquestes coses que estan passant i que han passat i que s'han posat sobre la taula, però en definitiva sí que hi ha molta feina a nivell personal, molta feina. Portem anys i anys i desenes d'anys que totes les televisions i totes les competicions esportives i a tot arreu ens han explicat que hem de tenir un cotxe, que sense aquest cotxe no seràs feliç, que sobre aquest cotxe passaràs emocions extraordinàries, que viatjaràs per tot el món i viatjaràs per les muntanyes, pel mar, per tot arreu, que és una fal·làcia, que és una gran mentida. Perquè ni viatges, ni vas, ni et sents més lliure, tot el contrari, estàs embotellat cada matí a les 9 del matí, a tothom arreu, i no només a Barcelona, sinó a qualsevol poble, al voltant de l'escola, al voltant del no sé què, sempre estem embotellats. Per tant, és una gran mentida. I per tant, hem de desmuntar tot això. I això implica un esforç personal important, no? De dir, no, no, el meu estatus no serà tenint un gran cotxe, sinó el meu estatus serà podent viure en un lloc on jo em pugui desplaçar a peu per comprar, per anar a l'escola, per anar a treballar, per viure, que si necessito agafaré una bicicleta i faré servir una bicicleta, elèctrica o no, que viurem ciutats i en pobles on això ho podré fer tranquil·lament sense patir que ningú m'atropelli, que tindré un transport públic que em permetrà canviar de municipi o anar de vacances, no? I que si tot això no em funciona perquè necessito alguna cosa, sempre tingui a disposició un vehicle elèctric compartit. I aquí és on està el canvi. Hem de construir, i estem construint, crec, entre tots, d'un estatus del cotxe més gran, més potent, més contaminant, que fa més soroll, amb més cavalls. Aquesta lògica l'estem substituint, i això és estatus, l'hem de substituir, i crec que ho estem fent, per un estatus en què anar a caminar, entre moure't caminant, prendrà valor. I esperem que sigui així. Per moltes coses, eh? No només per la mobilitat, sinó per la vida de les ciutats, pel comerç de proximitat, per moltes coses. Molt bé. I llavors, se t'acudeix alguna idea o alguna proposta de com es podria motivar la gent perquè realment facin aquests canvis en el seu dia a dia? Totes aquestes coses que has comentat? Les idees, és complicat. Nosaltres, com a comunitat, estem poc avançats a fer campanyes, estem molt avançats a explicar molt, però potser el que a nosaltres ens ha ajudat més és a definir un model diferent. I el camí per arribar al model el fem junts. No sabem com el farem, però el farem junts. I potser aquest és l'èxit de Som Mobilitat, però també de Som Energia. Ens hem imaginat tots, doncs això, un futur diferent. O ens hem imaginat tots que volem deixar un món diferent, no? I això és el que ens motiva, jo crec, en impulsar projecte d'impacte que canvia la lògica, resol molts problemes, avança cap a un model diferent,
molt més resilient, molt més social, ambientalment més sostenible, no? Que d'alguna manera tots esperem i ens imaginem que ens ajudi a resoldre el gran repte del segle XXI, que és el canvi climàtic. Ja no dic canvi, dic xoc climàtic, perquè ja l'estem vivint en primera persona, tots nosaltres, no? Per tant, segurament aquest és el gran, aquest discurs. I aquest discurs fet amb, des de l'horitzontalitat, des de una persona i un vot, i aquí és, jo crec que és la gran fortalesa de projectes com el nostre. A partir d'aquí, nosaltres jo com podem parlar, dius, no, estalvia't diners, podem, no, podem apel·lar a la butxaca, perquè és real, no? Podem apel·lar a molts elements. Al final, cada un d'aquests discursos, aquestes maneres d'acostar-nos, cada un explicarà el seu. I aquí és el maco, i això és el que comentava abans. Que siguem tants prescriptors, tantes persones sòcies dins la cooperativa, en la qual hi ha empreses, hi ha ajuntaments, cada un explica la seva mobilitat d'una forma diferent, apel·lant a la seva realitat. Jo, perquè m'estic estalviant diners, jo, perquè vull caminar, jo, perquè vull fer salut, jo, perquè vull sortir del cotxe, de casa sense... No? No vull tenir cotxe, vull viure als carrers diferents... Cada un explica el seu. I aquesta és la màgia del que segurament és una... Bueno, això els grans experts ho diran, però és una lògica de màrqueting totalment diferent. No? Sí. I és allà on volen arribar moltes empreses, no? Que tothom, que els seus clients, els seus compradors siguin també prescriptors. Bueno, potser s'hauran de plantejar com es distribueix la propietat per animar que sigui realment així. És un canvi de paradigma, però crec que simplement per proposar el model que heu proposat vosaltres i mostrar que un futur diferent pot ser possible, ja està motivant a molta gent a fer aquests petits canvis. O sigui que moltes gràcies. A vosaltres per convidar-me a mi i a tots els meus companys que no hi són, però que estan presents, i companyes, i gràcies per aquesta feina de divulgació, que és fantàstic poder compartir estones i reflexions i projecte també.